ser, o no? No ens podríeu deixar sols? Oh, què ha passat? Tu, posa't bé. Que estrany! Cadira, fica't bé! Colors! Recolliu-vos! Uau! Tu, llibre, posa't bé! Caixa, al teu lloc. Oh, màgia. Després de tants anys d'estudiar màgia... Sí, per fi el truc de Hogwarts ens ha servit d'alguna cosa. Quin pes que ens hem tret de sobre. Quin descans. Molt bé, nois. Això està molt ben endreçat. Us felicito. Oh, que bé. Ja podeu sortir al pati. Olé!